I al final, em sembla que al final és el que hem de fer. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha signat un nou conveni de col·laboració amb l'Associació de Jubilats de Vandellòs per donar continuïtat al servei de fisioteràpia adreçat a les persones majors de 65 anys del poble. El programa preveu beneficiar aproximadament una quarantena d'usuaris amb una previsió de 9 sessions per persona. Des de l'Ajuntament i en especial des de la Regidoria de Salut estem molt contents de tornar a renovar el conveni amb l'Associació de Jubilats de Vandellòs. Aquest any hem pogut destinar una partida de 3.000 euros. El balanç de l'any passat ha estat molt positiu, se n'ha fet ús d'aquesta subvenció i ens consta que els jubilats i jubilades hi ha hagut molt bona acollida, estan molt contents del servei de la Taís com a fisioterapeuta. Per tant, continuarem treballant en aquesta línia. El fet que puguin tenir un descompte en algunes subvencions promou el benestar i millora la qualitat de vida i més en un col·lectiu com ells, com la gent gran, que hem de cuidar. Aquest servei va arrencar el setembre passat i per part de l'Associació de Jubilats de Vandellòs el balanç és molt positiu. El balance ha sido bastante bueno, se hizo en el tercer trimestre, el último trimestre ya del año pasado y entonces ahora ya hemos empezado este año con la nueva versión y entonces hasta ahora se ve que va muy bien. Únicamente es ir a apuntarse a la Taís y ella ya lleva el registro de las personas que son ya jubilados, tiene una lista que se le ha dado por parte nuestra y de alguna manera ya comprueba y entonces se va apuntando allí según el cupo que ya hay, pues haciendo las sesiones correspondientes. El conveni ha estat signat per l'alcaldessa Assumpció Castellví, acompanyada per la regidora de Salut, Esmeralda Saladier, i el president de l'Associació de Jubilats de Vandellòs, Carlos Castell.